Avui, 31 de juliol, Manresa celebra els actes centrals de la Festa de Sant Ignasi. La plaça Major, el carrer Sobre Roca i el carrer Sant Miquel s'han omplert de les tradicionals parades d'artesans. Els productes més destacats han sigut les joies, la roba i l'embotit. A la plaça Major, però, s'hi concentraven les parades d'antiguitat. Els comerços del centre històric de la ciutat també han aprofitat per exposar els seus productes al carrer amb l'objectiu de reivindicar el comerç local. I l'objectiu és que la gent torni a la plaça, que aquí al centre històric hi ha comerç, hi ha restauració, i hi ha vida com el reste de la ciutat i la tenim una mica oblidat, el centre històric. Pues, en aquesta fira volem que la gent vingui a passejar pels nostres carrers, que s'està més o menys fresquet, amb l'ombra, i va bé per aquesta calor que fa ara. També s'han celebrat les activitats paral·leles, entre les quals hi destaquen la missa en honor a Sant Ignasi, els tallers pels més petits de la casa o les ja tradicionals visites guiades pel centre històric a càrrec de l'historiador manresà Francesc Comas. Com cada any, molts manresans s'han acostat fins al Pou de la Gallina i a la capella del carrer Sobre Roca per fer l'ofrena a Sant Ignasi en el dia de la seva onomàstica.